Hola, guapes, avui em veieu amb la meva guardiola perquè parlarem de peles, sí, del que val un Erasmus, dels diferents ajuts que podem trobar i també parlarem amb estudiants que hi van anar perquè ens expliquin les seves anècdotes i el cost real de l'estada. Acompanyeu-me. En primer lloc, per aclarir, tu no hauràs de pagar la matrícula de la universitat de destinació. Tu et matricularàs a la UAB i no hi haurà cap cost extra. Ui, què és això que se m'ha enganxat aquí? Ah, mira, si són tots els ajuts que tenim col·locats. Anem-nos a explicar, doncs. Comencem amb l'Erasmus Plus. Tenim l'ajut de la UAB. Dependrà del país on l'estudiant vagi. Si és un país amb un cost de vida alt, pot rebre fins a 350 euros al mes. Un mitjà, 300, i un inferior, 250. Recordar que els preus i els països poden variar d'un grup a un altre, d'un any per l'altre. Per tant, sempre va bé mirar els enllaços de sota que teniu, la informació actualitzadíssima. I tot i que els imports siguin mensuals, l'ajut total es realitza en dos pagaments. Hi ha un primer del 70%, on és quan l'estudiant hi ha arribat i ha omplert a la matrícula, el certificat d'arribada, la prova d'idioma, la declaració responsable de viatge, el conveni de subvenció i les dades bancàries. I un segon pagament del 30%, que és quan l'estudiant ja ha tornat i ha omplert el certificat d'estada a través del Mobility Tool. Però és que, a més de l'ajut de la UAB dins el programa Erasmus Plus, tenim un ajut addicional per a persones amb menys oportunitats. Són 250 euros al mes i poden accedir tant estudiants que siguin de família monoparental o nombrosa, que hagin rebut una beca general del Ministeri o que tinguin una situació certificada de dependència. Però és que, a més, hi ha ajuts de suport a la inclusió. Si tens una discapacitat d'un 33% o més, o una malaltia greu que et dificulti la mobilitat, fins i tot pots arribar a demanar finançament per algun acompanyant o per un transport que tu necessitis. Per estades de l'UAB Exchange Program, els ajuts es donen en funció de la nota de participació dels estudiants, fins a exaurir el límit disponible. Tenim, en primer lloc, l'ajut de la UAB, també, que en estades trimestrals es donen 500 euros, per semestrals 750 i per anuals 1.200. Cal dir també que l'import de la matrícula d'allà no es paga, com hem dit, això ja està cobert. I el primer pagament és d'un 80% i en el segon d'un 20%, amb tots els documents que requereixin presentats també. Ah, i també tenim ajuts complementaris dins aquests dos programes. En primer lloc, l'ajut de la GAUR. Aquest cada any es publica ajuts de mobilitat internacional dins la seva pàgina web i s'acostuma a donar 200 euros mensuals fins a un període màxim de 6 mesos. A sota us deixo l'enllaç directe a la seva pàgina. Seguim amb l'ajut del Banco Santander. Aquest ofereix ajudes de 2.000 euros i 500. I recorda que els ajuts poden tardar fins a un màxim de 5 setmanes en arribar-te. Per tant, no et preocupis, un cop arribis allà que no tinguis el teu ajut, perquè pots esperar fins a 2 mesos perquè t'arribi. Altres? Què són altres? Ah, no, clar, altres ajuts no complementaris amb el de la UAB, incompatibles, com passa amb Japó, Corea o Xina. En aquests has de recordar que o podràs rebre un ajut o l'altre, el que vegi que et pot beneficiar més. Ara anem a parlar amb estudiants que van a Erasmus perquè ens expliquin per a què els ha cobert l'ajuda i ens donin algunes recomanacions de la seva destinació. Som-hi! Jo vaig tenir la sort que amb l'ajuda que em va oferir l'autònoma i la que vaig obtenir de la GAUR, al combinar-les, el meu cost va ser pràcticament molt baix en anar a un país que el cost de vida és molt més elevat i em va servir aquests diners per cobrir tant l'habitatge com l'alimentació i no haver-me de preocupar durant l'estada tant pel cost econòmic. Vaig poder pagar la meitat de l'estància i la residència, però l'altra meitat m'ho vaig haver de pagar jo. El cost de l'estada d'allà va ser d'uns 2.500 euros i la beca em va cobrir, la beca d'Erasmus em va cobrir la meitat i la beca de França l'altra meitat. L'ajut m'ha cobert els gastos de la residència, que jo anava a una residència pública, per tant era més barata i amb l'ajut l'he pogut pagar. Al final ens va permetre pagar una part de l'allotjament. Altres diners es van poder destinar a altres activitats que també doncs, molt necessàries i que t'han servit molt per gaudir de l'experiència. Menjar i algun gasto, però molt poc. A mi igual. Beca, una ajuda sempre va bé. Sí, per al menjar i tot va superbé, també pels teus gastos personals, per sortir de festa, per anar a prendre alguna cosa. Sí, per gastos més de dia a dia. És un país
molt guai, jo ho recomano molt, però és molt car i amb els 250 euros et donarà part una mica de menjar. D'altra banda, també tens l'oportunitat d'anar a una universitat com bastant bona, que és més cara que la UAP, al preu de la UAP. És un dels països més barats d'Europa, entonces, pues, tema gastos mejor. Y eso pues me daba casi para pagar el piso y ya está, que no está mal estando en Polonia. Que em van ajudar moltíssim, sobretot en la casa, ja que allà Canadà és un país car i també per alguna que altra festa. Ai, ja no he fet bé en anar a Itàlia perquè és que m'agraden totes les destinacions. Bueno, és igual, al cap i a la fi totes les destinacions són bones. L'únic que s'ha de tenir molt en compte és a tots els ajuts als quals pots accedir. Espero que hagi quedat tot molt clar, qualsevol dubte als comentaris i fins la propera.